Bona nit, com esteu? Nosaltres feliços i tristos. Avui és l'últim des de dins, per tant avui acaba aquesta brillant aventura. Sí, després de l'especial de la setmana passada, avui ens toca dir adéu. Però ja sabeu que intentarem fer un especial cara a cara, però avui és l'últim des de dins sencer amb totes les seccions. Fa dos mesos érem aquí gravant el programa pilot, el que serveix d'assaig, i no ens pensàvem que allò hagués arribat mai a ser això, que la gent ens parés per felicitar-nos i per fer crítica constructiva bona. Ha estat un somni. Volíem fer un programa. Sabíem que seria una experiència única i ho ha estat. I ens pensàvem que només ens mirarien els pares i els amics, i la cosa ha anat molt més lluny. Sí, per tot això i més, moltíssimes gràcies. Sense vosaltres no hauria estat possible. Si la gent no hagués vist el des de dins, no haguéssim estat gravant fins l'estiu. Acabem perquè arriba la selectivitat. De fet, avui era l'últim dia que teníem proves. I ara ja ve Patum i després estiu, i ens era impossible gravar. Recordeu també com va començar el programa. Vam avisar que estàvem fent segon de batxillerat a l'institut, que no teníem mil hores, no teníem pinganillo, no teníem teleprompter, estudis, experiència, però tot i això ho faríem tan bé com sapiguéssim. Sabem que hem fet molts errors, que hi ha hagut coses que s'haurien d'haver fet d'alguna altra manera, però ho hem fet tan bé com hem pogut. També vam avisar que érem berguedans i que els berguedans parlem malament. De fet, l'Abraham ens ho ha demostrat. Avui, com sabeu, dedicarem el programa a la Patum. De fet, ja ho deveu haver notat per la roba. A la part divertida portarem un fenomen molt especial. La Supercilla tornarà a sortir als carrers de Berga i el No N'Hi Ha serà un repte que jo crec que recordarà. Les entrevistes i el debat, com sempre, seran molt interessants. Parlarem de tot de temes que abarquen la Patum, com el masclisme, si les comparses són un cercle tancat, si s'ha venut alguna marca, com per exemple Estrella Damm... I acabarem, com sempre, de la millor manera, que és cantant. Avui l'actuació musical serà molt diferent i serà molt bonica. Si us plau, no us la perdeu. El hashtag per comentar-ho, com sabeu, ara m'ho han canviat. Aquí, es mira, molt bé, des de dins final. Res més, arranca, des de dins! Primer de tot, el fenomen. El fenomen d'avui no és un vídeo viral, no triomfa a les xarxes ni té milions de visites al YouTube. És però el que més ens agrada a nosaltres. Hem recollit algunes de les fotos que ens envieu per WhatsApp, Snap, Twitter, Instagram... També alguns tuits que heu fet durant l'emissió del programa. Aquestes coses són les que ens han fet més feliços. Ja sabeu, si ens heu enviat alguna foto o algun tuit, estigueu atents que ara sortireu. Al cap i a la fi, vosaltres sou els protagonistes d'aquesta història. I sí, per no perdre la tradició, dintre vídeo! You don't.
Hem acabat formant una gran família. A més, a Facebook ja som més de 550. De veritat, moltíssimes gràcies. No ens cansarem de repetir-ho i repetir-ho i repetir-ho. Ara però anem a per la segona secció del Des de Dins. Super Sílvia! Bona nit, avui últim Des de Dins, últim reportatge, doncs. Sí, de fet sembla que fos ahir quan començàvem, gravàvem el primer programa pilot i sortia per primer cop al carrer de Berga. No ens vas poder acompanyar la setmana passada en l'especial, però ens agradaria saber què ha suposat per tu el Des de Dins. Bé, en general ho valoraria com una experiència positiva. Sí que et fa canviar els horaris, els plans que tu tens, però una mica d'esforç i tu passes bé, en realitat és molt positiu. Sortir al carrer amb l'Eric m'ho he passat molt bé, la gent molt simpàtica, que des d'aquí els dono les gràcies, però molt bé, molt positiu. Què t'ha aportat el Des de Dins? M'ha aportat, jo crec que una mica de diversió, sí. Entre els estudis, segon debat, vas molt estressat i aquí potser venies fer el reportatge, distreure't una mica, relaxar-te. I per cert, volem felicitar des d'aquí el Manel i l'Eric que van presentar el programa sense guió, que presentar és molt més difícil del que sembla des de casa, i ells això ho feien sense guió. Això sí, ells dos també van fer pífies, eh? No sé si les veurem algun dia, ja apretarem amb el Manel perquè us les ensenyi, perquè realment fan molta gràcia. A més a més, ens van imitar molt bé, com el d'intre vídeo o totes aquestes coses que se n'enreien. I Sílvia, sí que et volem dir que, clar, tu tens doble mèrit perquè a plató està tot mínimament controlat, sabem què va, què després, com serà tot, més o menys, però tu surts al carrer i, clar, què et trobaràs, què et diran, quina gent? És molt més complicat. Clar, jo quan sortia al carrer només tenia present quin tema faria, d'anglès, de català, sobre la televisió, però no sabia què em trobaria, quina gent, què em diria la gent. I clar, sortíem amb l'Eric amb la càmera i el micro i sobre la marxa, què ens trobàvem, què els hi demanàvem, aviam com sortia tot. I crec que força bé. Oh, i tant. I tant. I bé, sabem que aquest reportatge d'avui tracta sobre la Patum. Ens pots explicar alguna coseta més? Bueno, no us avanço res perquè ara ho veureu, però res, que a tothom li agrada molt la Patum. Com ha de ser? Dintre vídeo. Oita'l! No, no estic imitant la geganta. Bé, arrenquem amb l'últim reportatge de Des de Dins. Aquesta setmana sortirem als carrers a entrevistar la gent. Què pensen de Patum? De fet, queda uns quants dies per arrencar. I el reportatge d'avui serà més especial que mai. Sempre m'ha acompanyat una persona, el meu càmera. I avui podríem dir que faré un reportatge a mitges. Us el presentaré. Doncs sí, som a la plaça de Sant Pere, avui no com a presentador Des de Dins, però sí com a ajudant de la Super Sílvia, que durant tots els programes us hem ofert els reportatges més graciosos i amb més suc de la nostra ciutat. Som a la plaça de Sant Pere, com hem dit, reportatge de Patum, i el que fem és parlar amb persones que passegen pels carrers quan falten aproximadament uns 10 dies per la festa. Hola, bona tarda. Què pensa vostè de Patum? Li agrada? Sí, sempre m'ha agradat molt. S'hi ficarà una mica? Ja no, perquè no puc. I què més és el que li agrada de Patum? I pets aquí, pets allà, i això s'acabarà de més. Molt bé, doncs ens veurem. Però esclar, ara ja no puc, i per això ho vaig a veure per la tele, perquè la tele ara, com que ho feu tot, sí. Doncs aquesta manera, mira, ben assentat a casa, ho veig tot. I què és el que més li agrada? Quina comparsa es quedaria vostè? Bé, jo ara tota. I de la... A mi els plens. Els tirabols. Els tirabols. Apa, merci, nois. Adéu. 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 Home, a casa meva són tot molt putumaires. Sí, jo... Les netes putumaires, els gendres per les filles, tots. I a vostè li agrada? Sí, el que passa que jo vaig arribar a la Patum gran. De jove m'hagués agradat molt. Com a tots. Sí. I que, si s'hagués de quedar amb alguna comparsa, què és el que més li agrada? Jo de moment els clus turcs i cavallets, que és el que ballen les netes, sí. I els nans. Però bueno, per mi l'àguila m'agrada molt. Molt bé. M'agrada tot. Com a mi, com a tots. Sí, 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 m'agrada. I ens veurem aquest any per Patum? Si Déu vol. Molt bé. Una mica de nyinyeros i els altres a veure-ho. Hola, què tal, com et dius? Ferran. Ferran, a punt per la Patum? Sí. Sí? Molt bé. No sé si fas alguna comparsa de la Patum infantil. De ple. De ple, molt bé. Sí. Has deixat assajar alguna coseta o ja sortirà? Ja sortirà. I és la primera vegada? La tercera. Ah, bueno, així ja ho tens controlat, no? Sí. Molt bé. Doncs que vagi bé la Patum i el salt de plens. Gràcies. Merci. Què és el que més t'agrada? Les masses. Les masses, per què? Perquè quan sonen els petons m'agrada molt sentir-los. Molt bé. I t'has apuntat alguna comparsa de la Patum infantil? No, però potser a tercer m'hi apunto. Hola, què t'agrada la Patum? Sí. T'agrada molt? Què és el que més t'agrada?
Sí. I no t'agradaria fer d'algú? Dormir cavallet, de ple? Massa petit. Podia fer de turquí cavallet, però ja estic al primer de plaça de turquí cavallet. Un any et veurem. Crec que sí. És la televisió, sortirà. Sí. Apa, moltes gràcies, doncs. De res. Què és el que més t'agrada? Està molt bé, i això. T'agrada? Bastant. Bueno, els altres anys només he anat a la fira, però l'any passat ja vaig començar a saltar. Va agradar? Sí. I aquest any hi tornaràs? Clar. Molt bé. I què és el que més t'agrada? Si t'haguessis de quedar amb alguna comparsa? No ho sé. Els plens, tirabols, els nans... M'agrada més els plens. Els plens. Sí. Ja ens veurem. Hola, què en penses de Patum? Doncs bueno, no sé, és una festa que... Una festa popular que està prou bé i per anar a fer el capullo amb els amics, doncs és molt... I t'agrada? Sí, mira, per passar el rato sí. Què és el que més t'agrada? Doncs bàsicament el salt de plens. Salt de plens, t'hi ficaràs? Sí, i tant. Molt bé, bona sort doncs. Bona Patum. Igualment. A la teva altura, com no? I bé, sempre ens has portat un reportatge molt diferent, molt bo, però la Super Sílvia amb quin reportatge es queda? Bé, jo crec que em quedo amb el que ha agradat més a la gent també, que crec que és el de l'anglès. Jo vaig sortir, no sabia ben bé què demanar, però m'anava trobant gent, els anava ficant en situacions que diríem, que si fossin, per exemple, a l'estranger, jo crec que va quedar bé. I em pots dir un fenomen i un repte? Ja que hi som. El fenomen em quedaria molt de les mares. Crec que et fa reflexionar moltíssim i realment és molt emotiu. I de no n'hi ha les imitacions. Les imitacions musicals. Alguna entrevista t'ha agradat més que alguna altra? Jo crec que les del primer programa van abordar-ho molt. Molt bé, moltes gràcies per venir. Bé, per últim m'agradaria agrair a tota la gent que ens ha vist amb l'Eric al carrer, s'han parat amb nosaltres, han volgut col·laborar els reportatges i des d'aquí els envio un petó. Bravo, bravo! A més, aquesta setmana tenim una convidada especial. La Sofia ve d'Alemanya i està a casa la nostra fotògrafa. Em sembla que ens vol dir alguna cosa. Hallo, ich bin die Sofia, ich wohne bei Aina und Desdedins ist das beste Programm auf der ganzen Welt. Com que sabem que d'Alemanya els bergadans no en sabem gaire, ja hem ficat els subtítols i moltíssimes gràcies per portar-nos aquesta Alemanya. Em fa molta il·lusió, Desdedins internacional ja gairebé, eh? Sí. Moltes gràcies. Abans de continuar, ens agradaria recordar que avui tindrem amb tots nosaltres a Robert Cazorla, coordinador del dispositiu de Patum de la Creu Roja, i a Àngel Guiu, regidor de la Patum de Berga, l'Ajuntament de Berga. Ara però anem a pel No n'hi ha! Bona nit, avui és l'últim repte de No n'hi ha. Malauradament avui la Tina no ens ha pogut acompanyar, la nostra presentadora, per problemes personals. Però durant aquests dos mesos hem fet tot un seguit de reptes i què us sembla si en veiem uns quants? El paquirri! Albert! El rejo del cava! No, aquest jo! Aquest jo! El pato Pedrín! No, és el... El pato! Tragonòmetre! 3, 4, 5... 3, 8, 9... Més, més! Va, sí, home, sí. Sorprèn el jurat, és el teu últim ull. Però amb les mans. Amb les mans. Però tot, un campió. No, no! Ràpid, ràpid, aquí. Una mossegada potent. Va per ti, Pep. Però jo no sé qui canta això. Bueno, tu canta, ens cantes i vam ser un pot anar per tu. Place a place, no man, no man. És que què més diu? No, bueno, jo de fet tampoc sé l'artista. Eh?
lubrica la ciudad. Que no hay en el mundo, no, nadie más frágil que yo. Ay, me dura que yo. Macarena. En el repte hi haurà dues preguntes de geografia, de literatura, de cultura general, de política i hauran de continuar un refranys. De quin segle és el tirant lo blanc? Molt bé. Bé, Ramon, si pots fer un pèl més. La serà 29, que serà la catalana. La segona pregunta és, quantes comunitats autònomes té Espanya? Ui, Ramon, va. I... Molt bé. 17 molt bé, més 2, 17, molt bé. Per... Una no. No ho entenc gaire, això. No ho entenc gaire, això. A la seva fita. Cara bé, cara bé. Mira, me doctor. Ui, ui, ui. Vam anar a col·locar. Què diu aquest? Vosaltres sabreu. Ai, ai. Com hem vist, els reptes han sigut radicalment diferents i avui no serà menys. El repte consistirà en tres caixes en què hi haurà tres coses diferents i els concursants hauran de posar la mà com a mínim 10 segons. Seran coses vives o no? Qui sap? Doncs ara convidem ja a entrar els nostres concursants. Endavant, Pep i Pau. Bona nit, primer de tot, moltíssimes gràcies per ser aquí. Tu, Pau, la setmana passada vas venir, et vam demanar si volies venir, vas acceptar, i què, te n'arrepenteixes? Estic una mica cagat. Normal. I tu, Pep, què? Pep, creus que pots guanyar aquest repte? Home, ja seria hora que guanyes algun, perquè si no... Com sabeu, hi ha tres nivells, quan vulgueu comencem amb el primer. Foli, Pau. Sí? Recordeu, com a mínim 10 segons, nois. 10 segons i heu de saber què és. Primer un i després l'altre. Primer el Pau. No dius què és, Pau, i tu reserves, des de casa ja sabran què és, eh? Pot ser que sigui viu, Repetim. Ah, posem les plaires aquí. Qui sap? Ho tens aquí, Pau? Sí. Joder, si puja, nano. Pots mossegar si vols. Remena, aquí has de remenar, si no... Home, tio, això... Vale, ja està. Menja-te'n un i fem com el primer programa. Vale, va. Què ha fet ell ara? Què ha fet? Ui! N'ha mossegat un per saber ben bé qui era. Com que n'ha mossegat un? Qui sap? Té una mica gust de merda, però... No, te'n fies tot. Tio... Aviam... Què passa, Bert? Ha de ser més ràpid això, nois, perquè si no aquí... Sèrius, n'ha menjat un d'això, tio. T'ho juro. Va, espera't, mira, jo t'igual, no se'n tinc la boca, jo. Ets especialista menjant el primer programa. Aviam, no teniu una mica de formatge. Teniu clar què és? Sí. Toma, avui som a quedar amb tomàquet, tio. Què creieu que és? Pau? Primer nivell. Espaguetis. Exactament. Pep? Doncs un punt per cada un, sí, és espaguetis. Vinga, va. El segon nivell, Marc. Passem al segon nivell. Aquest ja és una mica més potent. Remena, remena, primer, abans de res. Ben remenet. Comences tu, Pep, potser ara, ha passat el Pau. Remenar, remenar. Tu fica la mà i com vinga, com un ventilador. Sí, vinga, vinga, un ventilador. No es pot ni agafar, això, tio. Mossega, també, mossega. Sí, vinga, mossegaré aquí. Posa-la de cara aquí. Pot ser qualsevol cosa, de gent de l'equip, quan va al lavabo, per exemple. No em va putar gaire, això. No sé. Jo podria ser. Això es pot menjar, també, no? Sí, es pot menjar o no, això? Si vols. Sí, va, es pot menjar en un moment. Juga-te-la, juga-te-la! Sí, no? Se suposa. Jo sento gent que riu, Mossega, Pep. Sí, no? Ah! Va, deixa aquí. Va, anem a fer-ho aquí, va. Hòstia, mare de Déu, Pau. L'opció dels clínics... Se't dona bé, això.
no sé si des de casa sentiu un soroll, però és el tercer nivell que ja hi anirem. Ah, alerta. No sé què és. No? No, no. Però que s'ho menjarà tot aquest boig. Portem una cullera, vols o no? No, no, va, ja està. No? Ja? Aviam. Pep, que... Hòstia, quina mà. Podeu enfocar un moment la mà del Pau? Un zoom? Bueno, suposo que ja es deu veure, no? Bé, doncs Pep, què penses que és? No, espera't, què? Jo? No et treguis mig enlloc, Pep. Home, alguna gelatina rara, no? Home, jo, gelatina de maduixa, clar, claríssim. Com donem el punt? No, a mi. Aviam, gelatina de maduixa, és que... No, jo també un gelatina cada un, va, un, no, és gelatina de xarrupi. Oh, xarrupi. És que són dos punts per mi, tio. Què? I si fem una mica de xarrup? Sí, algú vol ficar la cara dins de la caixa i no s'ha de devorar, llavors. Sí, el Pau no, té ganes, no, eh? No, espera, tu sí o no? Jo? Sí, tu sí o no? Mare de Déu, Pau. Vota-li xarrup. No, si ho faig jo guanyo. Qui ho fa, sí, primer té dos punts. No, Hòstia! Vinga. No val, tenia guany. Iniciativa pròpia, que se'n diu. Sí, exacte, aquí. Però és que no la tinc jo, aquí, jo més. I ara aquí sí que no fem propaganda, Quicksilver. Oh, merda. Anem amb el tercer nivell. Que aquest ja, aviam, alerta, eh? Jo sento moviments i tinc la mà sí, una mica pringada. Ens pots ensenyar què és primer, Marc? O, si, en cas, si ens ho dones, ho ensenyem per càmera. O, vale. La que vulgueu. Veieu? Aquí, sí, mira. Està una mica nerviosa, però tranquils, que no li passarà res, que no. Aviam, Pau, jo et guio. Espera. És que... 10 segons i tu fes el que puguis, ja t'ajudem. No pot menjar. Vol aigua? Jo li dono aigua. Mira, tu, el que... És que és intel·ligent, coses que passen. És intel·ligent, aquest. Amb animal... Ai! No, vinga, no podem... Va. Bueno, ja té premi. Quina peste, nano. Peste, no! No! Què va? Què va? Mira, Pau. Llavora. Llavora. Vol més aigua? L'ama... No, el meu sí que no. Sí, jo, oh, aquest got m'agradaria canviar-lo. Bueno, sí, menys, si mentre llepa la pots tocar. Després veig jo des d'aquí, sabeu? Que allargat aquest bitxo! Aviam si vols gelatina. Aviam si vols gelatina, sí, exacte, aviam. Aviam si us mossega la mà d'altres, millor, eh? Bonica, aviam, anem aquí. Hòsties! Bueno, tampoc la farem enfadar ara perquè no ve el cas. Tu què? Ai, que carda! No, va. Toca, aviam si les que és. Joder, si fa pudor, tio. Aquesta més un va de retro. Pudor rural. No, meu. No, que t'hi veu com dels muslitos. Vas que vull dir-te? Ah! Hosti, quin espera. Teniu mig clar... Ostres, com en boca. Que és escarós. Bé, teniu mig clar com de llonces o què? Què és? Aviam. No sé jo. No l'agafis pel cap. No li xafis el cap, no seria el seu. Oita, si té... Té forma... Qui li faci un petó té el meu punt. No, ara l'ho dic jo. Que no. Sí. Si se'm converteix en princesa, li faig un altre. Oh, aviam, li a ti em dóna 10 punts ja, tio. No. El tinc jo, no, què? Home, ja pilla que no se'ns escapi, perquè si no... Què penseu que és? Perquè m'està garrapant ja que va ser hora de plegar-la, A veure... És com, com una rata, una mica allargada. Sí. Sí, no dius cap mentida, sembla ser més mona, això sí. És girafa, també. Sí, mireu com està, mireu. No és ni mig normal, però bueno, anar fent. I tu, Pep, què penses que és? Igual, una rata, però té pèl i una mà llarga. Tots dos heu encertat que hi havia les caixes, per tant que avui és un empat, això. Sí, jo crec que és un clar empat. Que sí? Sí. I al principi volíem saber qui seria el guanyador del No N'Hi Ha de tota la temporada que vas començar tu, Pep. S'ha pixat aquest bitxo. No, home, no. O no, o... Mentre que no es cagui... Té set, té set. Sí, si ho has fet. Doncs... Volíem que algun guanyador del No N'Hi Ha i a la Gaki, doncs, com sabem, ens va deixar mitja temporada per problemes diversos. Així que crec que el guanyador del No N'Hi Ha de la primera temporada del Des de Dins és el Pep, oi que sí? Sí, jo crec que s'ho mereix. Sí, que el guanyador és el Pep. El Quisqui, de fet, també. També diu que sí, si mira, mirem així. Però què està passant? Què és aquest tombo? Però si he guanyat més proves que ell. Sí, home. Porto dos programes i he guanyat més proves que ell. Home, però ell és... Què, cabron? Ell és aquí.
Bueno, potser que deixem ja estar l'Unià, no? Perquè sí. Això s'està fent un pèl nerviós. I doncs fins aquí acaba el repte de l'Unià. No dubteu en comentar-ho a les xarxes socials amb el hashtag desdedins7. I doncs ja ho sabeu, avui amb el nostre convidat especial ens despedim. El hashtag el teniu aquí dalt, eh? Recordeu, un hashtag aquí, Twitch aquí. Bona nit, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i ser aquí. Bona nit, moltes gràcies. Bona nit. Comencem. Quanta gent normalment ateneu un dia de petó? Normalment entre els dies més forts, diguéssim, és dijous i diumenge, vale? Pel que és la petum de la plaça i això, normalment entre una mitja de 110, 115 persones, de mitja. I quins són els motius, bàsicament? Els motius bàsicament són cremades de primer grau, que són les més lleus, i bueno, alguna contusió, alguna replegada. Us trobeu amb gaires casos de gent menor d'edat que té o està tenint uns, bueno, problemes amb l'alcohol, amb drogues, etc. Aviam, vam estar comentant i això amb altres reunions que vam tenir. La veritat és que ha anat en augment tot això. I hasta inclús intoxicacions per drogues i això també ha augmentat, per desgràcia. O sigui, ha baixat una mica el que és tema d'etílics, o sigui, intoxicacions per alcohol, però per tema de drogues ha augmentat. I en el cas dels menors, pues, déu-n'hi-do, vull dir, hasta inclús hi ha un any que va vindre un nen de 12 o 13 anys que ens va sobtar bastant, no? Vull dir, un nen tan petit. I bueno, també bueno, havia consumit alcohol i tot això, la primera vegada que ho feia, però bueno, vull dir, ens va sobtar bastant, no? Sí que és veritat que ha anat en augment amb el tema dels menors. Quanta gent sou en l'operatiu? Tenim una mitja d'unes 30 persones, entre tècnics sanitaris, metges i infermers, i la unitat de coordinació on estem distribuint el personal i tot això. Com viuen la festa totes les persones que col·laboren amb aquest dispositiu? Amb els voluntaris, vols dir? Sí. Com... Bueno, ells, penseu que tot això és de caràcter voluntari, vale? Vull dir, ells viuen la festa d'aquesta manera, no? De poder ajudar la gent i de poder pues, ajudar les tasques, en aquest cas, com que hi ha moltíssima més demanda en uns dies així, no? Vull dir, com que és petum i la festa ho requereix, pues, la gent els agrada molt. Els agrada molt col·laborar i ho estan esperant, no? Vull dir, arriba petum i els agrada. Quants no són voluntaris? Hi ha la part professionals, no? Que són els metges, els infermers i la part tècnica, diguéssim, la part de coordinació i això. El resto és tot voluntariat. I què és el que més costa? El cansament, tractar amb els borratxos, etc. Sí, aviam, en principi, clar, penseu que una persona que hagi begut o hagi consumit algun tipus de droga, que són els pitjors, en aquest cas, però es tornen molt agressius, cada dos per tres ens trobem que, bueno, que inclús a nosaltres mateixos ens agredeixen, no? Sort que tenim, bueno, tenim al costat dels Mossos i cada dos per tres es requerim perquè vinguin allà a separar-nos o... Mai t'ha passat alguna cosa amb tu personalment? Bueno, alguna empenta sempre, no? Agredir-me allò amb lesions i això no. I quant costa muntar aquest dispositiu? Bueno, aviam, en principi costa en el sentit d'organitzar-se, bueno, no? De poder distribuir la gent, de tenir pues, totes les zones ben cobertes, no? Per poder assistir al moment. I bueno, en principi, com que ja ho tenim per mà, pues, també cada any també costa menys, no? De poder-ho muntar. Sí que hi ha novetats i coses, però vull dir, ho portem bastant al dia. Quanta gent sou, però? El dispositiu? Sí. El dispositiu som, ja et dic, una mitja d'unes 30 persones, una cosa així. Entre ambulàncies disposem de... ja el diumenge, ai, el dissabte són a 7 i els dies de cada dia unes 5 ambulàncies. Quants trajectes hi ha? Penseu que dimecres i dissabte són els que, com que hi ha el passacarrers i ja pues, està més lluny de l'hospital, és quan fem més sortides a buscar gens a via pública, no, diguéssim. Però bueno,
Penseu que de 20 trajectes, poder 10 es queden allà, perquè ja els assistim allà al mateix moment i no fa falta traslladar. És a dir, potser hi ha més gent en el dispositiu de la Creu Roja que en el propi hospital, Sant Bernabé. Bueno, l'hospital... Bueno, del tema de Patum, eh? No d'altres malalties. Sí, bueno, el que fem, una de les tasques que fem nosaltres és realment és filtrar una mica la primera demanda, no? Vull dir, ens trobem que, clar, ells, si haguéssim d'assistir a 110 o 115 persones, en una hora, vull dir, quedaria totalment col·lapsat, a part de la demanda que ells tenen ja per si. Vull dir... I la teva tasca ben bé quina és? La meva tasca realment, bueno, és portar una mica tot, vull dir, és agafar i, bueno, tant distribuir el personal perquè quedi tot ben cobert, com totes les demandes que ens entren via 112, també les cobrim nosaltres, sempre que siguin tot de via pública, o sigui, és ben bé distribuir el personal i controlar una mica que tot funcioni, no? I tu ets voluntari o no? No, jo no, jo sóc professional. Quan us arriba algun menor així amb... alcoholitzat, com actueu? Nosaltres tenim un protocol a actuar perquè quan arriba un menor, en teoria, passa sempre a responsabilitat tant dels Mossos, per exemple, com els pares. Si no es pot localitzar els pares, sempre donem part als Mossos, que quasi bé sempre truquem pares i Mossos, perquè això és un problema, no? I es porta sempre aquest procediment. O sigui, arriba una persona menor, passem, com que els tenim al costat, també és més fàcil, i agafa ells datos i tot això, localitzant el pare, informen i el venen a buscar o es fa el que sigui, no? I si no vaig equivocat, cada any hi ha menys casos de gent amb cremades. A què creus que es deu això? Bueno, jo crec que també una mica la prevenció de la gent, no? Suposo que també es deuen mirar de protegir, no? Aquelles vegades, aquells anys que veus gent amb camises de... Bueno, vull dir que no estan protegits, no? Vull dir... La gent també es va una mica més preparada, una mica a l'idea, no?, on es fiquen. Vull dir, suposo que ha anat una mica això. També, bueno, sempre hi ha de tot, no?, però... Clar. Si es protegeixes, normalment les lesions són menors. Això és tot. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Moltes gràcies. Ara donem pas als nostres col·laboradors perquè ens diguin la seva opinió. Com sabeu, breus, clars i concisos. Tres dels nostres col·laboradors volen fer un comentari en relació a l'entrevista a Robert Cazorla, coordinador del dispositiu de Patum, de la Creu Roja. Daniel? Bueno, primeramente un excelente trabajo y segundo pues que es un poco preocupante la situación de tantos menores de edad con problemas de alcohol. Sí, Venturós? Jo també una mica el mateix que el Daniel, que és, bueno, que fan molt bona feina i que també s'ha de dir que gràcies als voluntaris doncs tenim Creu Roja aquí a Berga. I Clara Magnet? Jo el mateix, que és una molt bona feina i que és preocupant que quan s'està conscienciant més els joves dels efectes de les drogues i l'alcohol hagi augmentat el nombre de joves que tenen problemes amb això per Patum. Moltes gràcies. Ara és moment d'una pausa publicitària, però no marxeu. Tornem amb l'entrevista a Àngel Guiu i amb una actuació musical que posarà els pèls de punta. Fins ara.